Hola nois, benvinguts a un vídeo i endevineu on estem? Efectivament, tornem a estar amb Monònix. Però, bueno, evidentment, segona temporada, no? Ai, m'he equivocat. Cofre de bonificació, com sempre. Aquí. M'ho enduc tot, de fet. Mira, amb la destral mateix. Feia temps que ho tenia preparat. És la sorpresa... Ui, que tenia... Però... Què és això? Què és tot això? No sé què he fet. Bueno, és la sorpresa que tenia preparada que vaig dir que portaria al maig. L'únic que no comptava que a 1 de maig era dissabte. Bueno, tot el que se'm va passar, perquè així de llesta soc jo. Anem a explorar, no? Per aquí. De fet, el lloro aquest... a veure si puc conquistar ja un lloro de bones a primeres. Mira què tinc. Per tu. Té. Gràcies, company. Bueno, anem a veure que hi ha un coco. No, és... A veure, no és un coco, oi? Els cocos no creixen a la selva, oi? Grans de cacau. What? Chico? I aquest qui és? Carles. Bon dia. Ajuda, he vingut a viure aquí perquè he descobert la meva passió per la mineria i m'han dit que aquest és un bon lloc. Fantàstic. Mira, això ja ens va bé a nosaltres. Però no tinc res per construir una casa, m'ajudes? Encantada de la vida. Pots portar-me 20 blocs de fusta? Si m'has de recompensar, jo t'ajudo. Entenc que refereix a els de jungla, no? Doncs mira, aquest arbre a pastar fang. Ai, quantes ganes tenia de començar ja amb aquesta sèrie. Perquè, a veure, sí que amb els altres Minecraft... Sí, amb els altres... Build Battle i tal... Sí que m'ho passava bé, evidentment, perquè jo construir no en sé gaire. Però m'ho passava bé. Però no tant com a Monònix. A Monònix era jo, els meus gossos i la meva pau interior. I vosaltres, clar, evidentment. I ara tornem a estar aquí. És diferent, estem en una jungla, hem de mirar si hi ha pobles a prop, tenim un company i m'estic deshidratant, vaig a buscar aigua. Que bé. Que avui les classes s'han fet molt llargues perquè com que no ens han deixat sortir al pati ens hem passat de 8 a 2 tancats allà. I m'ha dit 20, oi? On està aquest ara? Dóna'm tot això. Recollida de blocs completada, allà. Carles, vine, té. Moltes gràcies. Què m'ha donat? Tenim la sort del segle, un company... S'ha pirat? No, està aquí. Bueno, suposo que es quedarà per aquí. El cofre de bonificació m'hi deixa les torxes per allà. M'he perdut? No, mira, spawn. És que m'he marcat l'espawn perquè sabia que passaria això i he dit, saps què? Aparec, em poso el cofre, pim-pam, i també m'ho marco. No sé si s'aprecia, però hi ha un soroll de fons perquè hi ha un mod de sons d'ambient, perquè interioritzeu el Minecraft. El Minecraft sigui part de vosaltres. A veure, tinc una idea. A part de conquistar aquest lloro en un futur molt proper, ara no tinc el zoom, pensava que m'havia posat el mod del zoom, vaya hombre. O aquell, qui m'agrada més? La veritat és que m'agrada més aquest. Em vull fer la casa a dalt d'un arbre, allà dalt, com, no sé, qui viu a dalt d'una sequoia d'aquestes? Què és aquest arbre? Un arbre de jungla. Qui viu en un arbre de jungla? Nosaltres. Doncs perquè som especials. Som especials. És que fem vídeos de Minecraft en català. És que qui fa vídeos de Minecraft en català? Nosaltres, perquè som especials. Molt bé. Busco un arbre ben alt. Aquell, per exemple. Allà tenim l'espawn, no sé on soc ara mateix, crec que em serveix molt, no? Aquest arbre. Vull dir, és alt. Aquest. Quin dels dos és més alt? No sé, però allà hi ha un lloro que m'agrada molt també. Blau, així. Jo crec que els tres són iguals. Era aquest, oi? L'arbre, sí. La fusta de jungla deu ser més dura perquè tinc la destral ja feta molts. Tiro amunt. Ai, que caic. No sóc molt bona jo. No sabeu la quantitat de morts que venen en aquesta temporada per caiguda d'estúpides d'aquestes. No en sabeu la quantitat, perquè jo em dius Onyx, Waterdrop i ja està. No. No em superestimis. I m'he perdut. Saps que no tinc torxes? Per què? Perquè sóc llesta. Tan llesta que no n'he agafat.
Ai, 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 ai. Aquí. Hem fet un amic, el Carles. Es pot... Mira les torxes. Mira les torxes. És que estan allà. És que estan allà. Així de llesta sóc jo. Genial. De nit, ovelles de la jungla, que jo sàpiga. Moltes no n'hi ha. Ovelles de jungla. Hola, molaria que anessin amb lianes per la pell. Pel pèl. Per la llana. Vamos, m'ha costat la vida dir-ho. Vaig per les torxes, perquè jo no valgo. No sé si hi ha lloros a la jungla. L'únic que sé és que m'enduc aquestes torxes. Crec que en deixaré una per reconèixer l'espawn. Jo ara et pregunto, quin arbre era? M'he perdut. Ah, mira. Sí, hi ha el cofre aquí. Una mica de... Ara. Ai, mira! Però ho faig més... Oh, per zones! Claro. M'ha encantat aquest primer episodi de Monònix. Bueno, nois, espero que us hagi agradat aquest primer episodi de la segona temporada de Monònix. Viurem en un arbre. Estigueu acostumats a que caigui i perdi tots els nivells. Acostumeu-vos-hi, aneu-vos mentalitzant, perquè això passarà molt sovint. O aprenc a fer waterdrops, cosa que no és tan probable, ja ho sabies. I ara, fins una altra.